contado, si te he quitado 3 cartas, ¿cuántas debes de tener? Tómate tu tiempo. Me cuesta mucho, son 7. 7. Y si te he puesto 3, generalmente el juego no sale. Quiero decir que contamos 10 y 10, pero hemos molado, nos hemos reído, ¿vale? Que eso es lo importante. 2, 3, 4, 5, 6 y 7. 7. Por favor, saca las cartas, Mari Carmen. Eso van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cartas. ¡Mola! ¡Mola, mola! Después de la encendida de luces, que se puede considerar que ha quedado bastante bien, tenemos que agradecer a todo el comercio de Calafell, que en un 98% ha colaborado en que se haya podido iluminar de la manera que lo tenemos ahora. Esperemos que podamos seguir con el resto de asociaciones, integrarnos para cualquier otro tipo de necesidad o de idea que tengamos, en ayuda y en col·laboració con el Ayuntamiento. Muchísimes gràcies a tots. I mira, s'han juntat tots els comerciants i totes les associacions, hem ficat les llums de Nadal, estem molt contents de tindre els carrers gornits i desitjar bon Nadal i bones festes a tothom, i al final tenim llums ja com Déu mana a Calafell, per tothom. Vinga, i bones festes. Doncs agrair sobretot a tots els establiments i a tot Calafell la participació i bueno, tot l'esforç que s'ha fet per poder fer aquesta encesa de llums de Nadal. Agraïm a tots la col·laboració, a tots els comerciants que han participat en aquesta iniciativa, també l'Ajuntament, i després està molt content perquè és una de les primeres iniciatives que s'han fet entre totes les associacions conjuntes i realment diria que pot ser la primera d'una gran sèrie i jo espero que continuarà fent sempre més iniciatives, sempre més idees que aniran en benefici de tots. Per això res més, bones festes i bon Nadal. Bé, des de l'Ajuntament i en particular des de l'àrea de comerç, tot el que podem és expressar paraules de satisfacció, perquè com heu pogut observar, doncs, per primera vegada totes les associacions de comerciants i empresaris d'aquí del municipi s'han aplegat per tirar endavant una iniciativa i l'aspecte que és el resultat d'aquesta col·laboració el pot observar tothom. Convido a tothom a que vinguin a passejar per aquí per l'illa de Vianants, que vegin com està de ben il·luminada, com està de ben sonoritzada i que puguin gaudir de les ofertes que tot aquest comerç i tots aquests establiments, no sols ara durant aquesta campanya nadalenca, sinó durant tot l'any, els hi estan oferint. Insisteixo, animar a tothom a que vingui, a que passegi, a que compri, que s'ho passi bé, que el comerç de Calafell també és comerç per tot l'any.